Anna Gabriel, bon dia. Hola, molt bon dia. La CUP vol la independència, sí o no? Sense cap mena de dubte. I la seva prioritat és la independència? Està claríssim i a aquestes alçades no sé com es pot dubtar d'això, justament. Perquè ahir un tuit de Núria Cadenas deia s'ha de recórrer a l'obvietat. La prioritat és la independència primer? Doncs aquesta és la prioritat, no? Nosaltres, ahir en el debat, i també a Sabadell, i en el debat que vam fer a Manresa, hi havia un punt coincident entre totes les posicions existents, que era justament aquest, és dir, volem ser accelerador i el que fem ho fem perquè volem accelerar el procés cap a l'alliberament nacional. L'acceleren amb unes noves eleccions, senyora Gabriel? Nosaltres esperem que no haguem d'anar a noves eleccions. I què ha de passar? Poden passar diverses coses, independentment de que s'arribi o no a unes noves eleccions, que no depèn de nosaltres en aquest moment. Si haguéssim d'encarar unes noves eleccions, també ho faríem amb clau d'accelerar el procés cap a la independència. Què En vol dir aquest sentit no canviaria res. Doncs vol dir que nosaltres el que hem interpretat de forma majoritària és que en aquest moment hi podria haver la possibilitat de que dins de Junts pel Sí hi hagués un replantejament del seu acord fundacional i que, per exemple, es conformés un govern liderat per una persona, per exemple, d'Esquerra Republicana, que va obtenir uns molt bons resultats, per exemple, en els darrers comicis electorals. Aquest govern tindria el suport de la CUP i podria tenir el suport d'altres formacions polítiques que no hi tindrien una política absolutament contrària, com sí que es planteja si el govern està encapçalat per part d'Artur Mas, i per tant es podria començar una legislatura amb molta més estabilitat, que caminés realment cap a fer complir els resultats del 27 de setembre, que tingués unes polítiques socials clares i nítides i que d'alguna manera eixamplés, que és la voluntat permanent que ens ha mogut en tot aquest procés, aquesta base social que ha de defensar la nova república. Parli en plata, senyora Gabriel. Està demanant a Junts pel Sí que posi Oriol Junqueras al capdavant i que vostès i Catalunya Sí que es pot, entenc, que li donarien suport a la investidura? Està dient això? Això és obvi, és a dir, nosaltres no hem amagat mai que donaríem suport a un candidat de Junts pel Sí, sigui directament vinculat a Esquerra Republicana, com és el cas d'Oriol Junqueras, o fins i tot el perfil d'algun independent, també vam posar en el seu moment el nom de Raül Romeva sobre de la taula, tindrien no només el suport unànim en la investidura, sinó que, a més, per nosaltres seria molt significatiu que aquest nou govern té una especial sensibilitat a l'hora de representar el pluralisme i que segurament senta millors bases per eixamplar aquesta base. No l'entenc, senyora Gabriel, perquè la proposta d'acord cap a la independència que va presentar Junts pel Sí l'ha elaborat també Esquerra Republicana amb Oriol Junqueras al capdavant. Per tant, allò que ha proposat Junts pel Sí ho ha firmat Oriol Junqueras i Artur Mas. Sí. Per tant, quina és la diferència? Però la proposta que hi ha sobre de la taula, la proposta d'acord que van posar sobre de la taula, no incorporava un canvi en la presidència de la Generalitat, cosa que nosaltres sí que posàvem sobre la taula des del primer moment. No és l'única cosa que posàvem, però també la hi posàvem. I en aquest sentit, doncs, fins ara, per part de Junts pel Sí, se'ns ha dit que es volia mantenir l'acord fundacional que tenien en aquests partits a l'hora de gestar la coalició, però potser ara, vist una mica que els resultats després de diferents períodes de debat i de discussió i d'assemblees de la CUP ens porten a consolidar aquesta postura, doncs potser és el moment de fer un moviment i de posar un altre candidat, i per tant tenim encara escassos dies, però aquest marge d'aquesta setmana, si es vol, per fer un moviment i per tant no anar a les eleccions com algunes editorials i alguns sectors insisteixen en segellar una mica arran del Consell Polític i Grup d'Acció Parlamentària d'ahir. Eleccions. Doncs si no es vol, no tenim per què anar a eleccions. Ahir vostès van dir això, dimarts passat Artur Mas, aquí assegut on ara és Anna Gabriel, va dir de manera clara i contundent això. Tenen molta força, però no tenen tanta força com per canviar un president de la Generalitat. Escolti'm, això és el que hi ha. I això és una oferta seriosa. I es pot agafar o es pot rebutjar. I la CUP té tot el dret del món, insisteixo, a agafar-ho o a rebutjar-ho. Tot el dret del món. Ara, nosaltres també tenim tot el dret del món de dir, escolti'm, hem arribat fins aquí i d'aquí no passem. I, per tant, aquesta oferta no es mourà. Aquesta oferta no es mourà, senyora Gabriel. I ahir ho deien... Oriol Junqueras piulava, no ens aturarem, continuarem batallant, però en cap moment, a no ser que Artur Mas demà, en la seva compareixença, hagi canviat de parer, sembla que hi hagi d'haver altre escenari que el que vostès han propiciat, urnes.
Artur Mas deia això la setmana passada, però també recordem que fa uns mesos deia jo puc ser el primer o puc ser l'últim, no hi ha condicions personals en aquest projecte i d'alguna manera tothom és important però ningú és imprescindible i en tot cas la presidència de la Generalitat entenem que no és un lloc a ocupar a perpetuïtat i que en un moment com aquest, complexe i en el que molta gent esperava amb molt anhel que es configurés aquest nou govern, doncs entenem que hi podria haver un replantejament per part de Junts pel Sí, tampoc no ho entendríem com que és una acció de força de la CUP o que finalment la CUP ha condicionat del tot l'agenda política. Home, vostès van sortir ahir en roda de premsa i van dir nosaltres hem mogut fitxa i segurament molta gent que ha estat negociant amb vostès Junts pel Sí, elaborant aquesta proposta que tinc aquí al davant, van pensar, escolta, i nosaltres no hem fet res? Vosaltres considereu que Junts pel Sí no ha fet res? És que segurament, evidentment, res no seria just dir-ho, però segurament s'ha fet poc i en tot cas això és el que ha valorat una part important de la militància. Sabem també que a l'Assemblea de Sabadell hi havia aquella part exacta, aquella meitat exacta de la militància doncs que entenia que ja es podia donar suport a aquesta proposta d'acord i que era el moment d'iniciar la legislatura. Però també és veritat que hi havia una altra meitat exacta que entenia que aquest acord era insuficient. No només pel que fa a la presidència, sinó també per les mesures que contenia, sobretot en pla de xoc que s'entenia que eren clarament insuficients. Clarament insuficients tenint en compte el llindar de tolerància de la CUP? No, en relació al que entenem que ara s'hauria d'estar posant a sobre de la taula. Però, Anna Gabriel, hi ha 1.600.000 persones que van votar Junts pel Sí. Hi ha 300.000 que van votar la CUP. Hi ha la meitat de la CUP que hagués investit Artur Mas. Vostè què els diu en aquests votants de Junts pel Sí i en aquests votants de la CUP que ara s'enfrontaran a unes noves eleccions si res no canvia? Que esperem que alguna cosa canvi. Bueno, això ho hem analitzat, però què els hi diuen aquests votants que alguns d'ells diuen però com pot ser que nosaltres hàgim aconseguit 72 diputats i diputades al Parlament de Catalunya per lluitar cap a la independència, que s'hagi votat una declaració al Parlament de Catalunya dient anem cap a la desconnexió i que ara la CUP, per una diferència de 6 vots i absolutament dividida, porti a unes urnes que pot acabar amb aquesta majoria independentista. Clar, aquesta declaració... La pugui fer retrocedir. Aquesta declaració que nosaltres també vam contribuir molt i moltíssim a elaborar i que hi vam dedicar també moltes hores i que vam justament empènyer molt perquè contingués aspectes com la deslegitimació del Tribunal Constitucional i perquè contingués un annex que fos desobedient en relació a una legislació que enteníem que no s'havia d'aplicar, emmarcats amb aquesta voluntat d'emetre senyals inequívocs en el camp social. Per tant, aquesta declaració la reivindiquem nostra totalment. En tot cas, què li hem de dir a tota aquesta gent? Doncs el que hem estat dient en tot moment no és senzill el repte que tenim al davant. Mai hem amagat que la construcció d'una república era un procés i serà un procés que comportarà tensions d'aquest tipus, tensions dialèctiques, tensions ideològiques, perquè hi ha qui pensa que és oportú mantenir el concert amb les escoles privades, hi ha qui pensa que això no hauria d'existir en aquest nou país. Un segon. I per tant, complexa ho és, però segellar també a data d'avui que el procés ha mort o que això s'ha acabat i que això ja no té solució i que si anem a unes noves eleccions seran unes eleccions merament autonòmiques i que acabem amb la il·lusió de centenars de milers de persones, home, ens sembla que tampoc és el millor favor que podem fer des d'una perspectiva independentista. És dir, nosaltres, si ens veiem en una nova contesa electoral, ho deia al principi, l'encararem amb la mateixa energia o més que l'última. És a dir, nosaltres no ens movem ni un centímetre amb la voluntat de ruptura respecte a l'estat espanyol. Però hi ha qui diu, per què no han esperat a tenir la ruptura i després, durant 18 mesos, o 16, o 15, els que haguessin estat, que aquest era el pacte que tenien amb Junts pel Sí, anar a un procés constituent curt, per què no han esperat a tenir la independència i després han anat a unes eleccions realment constituents on la ideologia presidís el debat polític? És que nosaltres aquest full de ruta ja l'encaràvem així. El que passa que ens inquietava moltíssim que ens poguéssim veure abocats a unes eleccions constituents d'aquí 18 mesos, com a molt, i que no haguéssim fet allò que enteníem que s'havia de fer per eixamplar aquesta base social. Què temien que no faria Artur Mas amb un govern amb Oriol Junqueras, Neus Munté, Raül Romeva
i tota la resta, que hagués sigut tan perniciós que hagués fet que no s'hagués ampliat aquesta majoria. Què? Tan perniciós tampoc gosaria dir-ho així. En tot cas, sí que identificàvem i identifiquem que aquest lideratge polític havia de virar una mica cap on està virant el país. És que tampoc, i sempre ho hem dit, tampoc estàvem posant a sobre de la taula un lideratge polític de la CUP, és dir, tampoc és que volem al capdavant d'aquest govern una persona que ideològicament se situï a l'extrema esquerra, és que no ho hem dit mai. Hem dit un lideratge polític que sigui més còmode per aquesta transversalitat que té l'independentisme. I això és el que hem posat sobre la taula des del primer moment, i alguna cosa devem haver fet també malament nosaltres, que no ho hem aconseguit. És dir, no hem aconseguit que s'entengui que potser aquest és un dels camins per eixamplar aquesta base social. No hem aconseguit un pla de xoc que sigui més valent, que sigui més contundent, i no perquè primer hagi d'anar a la transformació social que a la independència. És que la independència ha de ser motor de transformació social perquè convenci encara a més gent. I perquè nosaltres podíem tenir una mica aquesta tesi i la podíem aguantar en solitari, però és que també entenem que els darrers comicis a les eleccions espanyoles ho ratificaven bastant. Les forces que defensen que hi ha d'haver canvis socials, transformació social, que s'ha de virar cap a polítiques que d'alguna manera contrarrestin tots els efectes de l'austeritat, doncs reben suport, i reben suport important, i això jo crec que s'ha de saber llegir. I Junts pel Sí, si llegís també aquests resultats en aquesta clau i no tant agafant-se al seu acord fundacional de quan van gestar la coalició, doncs podria fer un gest de dir, doncs potser sí, potser és cert que sí, mireu que és senzill que posant un altre candidat al capdavant tenim investidura no només amb el suport de la CUP, sinó també probablement amb el suport, o com a mínim no amb una contrarietat evident de Catalunya Sí que es pot, i engeguem un govern que senta unes bases més sòlides per eixamplar aquesta base social. Això ho sabrem, evidentment, si hi ha urnes, perquè aleshores els votants de Junts pel Sí, aquest 1.600.000, decidiran qui té el suport per la investidura, si van en llistes separades o rediten la llista conjunta. Sí. Jordi Sánchez, li preguntàvem sobre aquesta qüestió a l'Assemblea Nacional Catalana, perquè Jordi Cuixart, de l'Òmnium Cultural, insistia que el plebiscit està fet i que ara s'ha de passar a una altra lògica. Jordi Sánchez deia això sobre una possible solució amb llistes separades. A mi m'agradaria que hi hagués un acord. L'acord avui passa única i exclusivament perquè es retiri la candidatura del president Mas a ocupar la Generalitat. Hores d'ara, això sembla. No sé si ara tots plegats farem un bon servei generant una expectativa al voltant d'això. Si al final Artur Mas i Junts pel Sí consideren que és l'opció i ho fan, us asseguro que jo estaré enormement satisfet, perquè crec que les eleccions a ningú entusiasmen, però crec que tampoc és en aquests moments el que toca. No ho veia malament el pas de la retirada d'Artur Mas, i quan se li ha preguntat sobre les llistes separades ha dit si aquesta és la decisió, perquè el plebiscit evidentment està fet, però aquesta és una qüestió que depèn molt dels partits i del que hi diguin avui. Endavant, que ha estat clau en aquest procés, no ens hem d'enganyar, se n'ha parlat molt de Poble Lliure, d'Endavant, del vot de les organitzacions, de que si no hagués estat pel vot de les organitzacions ahir no hi hauria hagut el no, sinó que segurament hi hauria hagut investidura. Vostè deia abans, Anna Gabriel, deia, la CUP majoritàriament no, la CUP està dividida. Els 10 diputats i diputades de la CUP dimitiran i no es presentaran en properes eleccions al mes de març? No hi ha hagut aquest debat. Però hi ha de ser aquest debat perquè vostès han partit la CUP. Home, jo crec que nosaltres no hem partit la CUP i ni molt menys el grup parlamentari. Aquí també es posa sobre la taula una cultura política molt diferent segurament a la dels partits tradicionals, i amb tradicionals no vull atorgar cap mena de categorització positiva o negativa, però vull dir, els diputats de la CUP exerceixen un paper molt diferent segurament als grups parlamentaris dels altres partits o dels líders dels altres partits. Què vull dir amb això? Que els diputats de la CUP ni ahir interveníem, ni ho vam fer en el debat polític de Manresa, ni tan sols votàvem. Per tant, la suposada influència determinant que s'adjudica als diputats de la CUP, o en especial alguns diputats de la CUP, tampoc és certa. O sigui, vostè no pinta res. No es tracta de dir no pinto res, és dir, la CUP és un projecte col·lectiu, té la seva sobirania en les seves bases, ho hem demostrat perquè ha estat públic i notori que hem convocat a les nostres bases de forma reiterada, fins a
3 debats, inclosa l'Assemblea Nacional, que s'obria també a simpatitzats, i per tant ha estat milers de persones les que s'han expressat en aquest procés, i en aquest procés intern de debat. I al final el grup parlamentari, els diputats, el que fem és representar la voluntat majoritària del que expressa la nostra gent. Ahir s'expressava amb un sentit del vot majoritari a favor de la proposta de les 10 abstencions, n'hi dèiem, per avançar cap a la independència. No només les organitzacions, sinó també els representants de la CUP, és a dir, els representants territorials de la CUP també avalaven de forma majoritària aquesta proposta. Clar, jo hi ha una cosa que ens plantejàvem l'altre dia i que avui que tinc Anna Gabriel aquí, perquè li preguntava a Eulàlia Reguant l'altre dia i tampoc em vaig treure l'aigua clara sobre això. Vostè diu, nosaltres no hem participat en el debat polític, però qui ha estat assegut a les taules de negociació, qui pot donar valor o no a una proposta, són vostès, perquè vostès saben, han vist els números i això és molt difícil de traslladar amb una assemblea de 5.000 persones tancats a Sabadell. Això és molt complicat. Per tant, per què els voten a vostès si vostès no pinten res? És a dir, que jo no he dit que no pintem res, ni vull fer veure que som una mena de personatges posats allà sense criteri. És evident que no, és evident que no. Jo el que vull contrarrestar és aquesta imatge que s'intenta donar de que al final l'assemblea fa el que alguns diputats decideixen que ha de fer. Jo crec que això també és una falta de respecte important cap a la nostra militància, que té criteri, que és gent que fa molt temps que milita a la CUP o en d'altres espais, que ha tingut en tot moment tota la informació que els hi hem posat a l'abast per poder-la analitzar, perquè hi ha hagut debats a les assemblees locals, hi ha hagut debats a les assemblees territorials, i al final ahir els representants de les assemblees territorials portaven la posició debatuda en les seves respectives assemblees. Que els diputats hem tingut un paper en aquest procés és obvi, per això se'ns posa en una llista electoral, perquè representem aquesta voluntat de la nostra gent. Diu, no ens hem plantejat plegar. Antonio Baños s'ha plantejat dimitir, això és veritat, sí o no? Jo el que dic és que no ens hem plantejat què farem, concretament les persones que anàvem en aquesta llista electoral, si hi torna a haver eleccions al mes de març. No ens hem plantejat com configurarem aquestes llistes, no ens hem plantejat si alguna gent repetiria o d'altres no, bàsicament perquè... Però no ho descarten. No ho descartem, però perquè és obvi que serà una de les qüestions que es posarà sobre la taula. Quina serà la millor llista que podem presentar? Però és que és lògic que no ens ho haguem plantejat, perquè sempre ho hem dit, i és cert que no hem treballat per l'escenari de les eleccions. Per tant, hi ha debats relatius a les eleccions que nosaltres, sincerament, no els tenim fets. Però Antonio Baños s'està plantejant plegar, senyora Gabriel? És obvi que hi ha persones, i ahir a les xarxes... Antonio Baños és el cap de llista. És el cap de llista, sí. També nosaltres sempre hem intentat d'alguna manera treure-li pes a aquesta ordinalitat de la llista, i Antonio Baños ho ha dit en diverses ocasions, vaig de número 1 perquè n'hi ha d'haver algun, però nosaltres operem de forma molt col·legiada, ho sabeu, de fet a les rodes de premsa i a les entrevistes donem també joc al conjunt de diputats perquè també entenem que és aquesta cultura política que volem posar sobre de la taula. I és cert que ahir, i per les xarxes ho vèiem, alguns representants de la CUP, alguna part de la militància, expressava aquesta sensació una mica de tristesa, perquè és obvi, perquè ha estat un debat, i ahir ho deia Gabriela Serra, que ens ha abocat a un escenari que nosaltres tampoc és el que volíem generar. Mas o Mars no era el terreny de joc on ens volíem moure. Al final, insisteixo, potser alguna cosa hem fet malament, que hem acabat tots abocats en aquest escenari, i per tant, la polarització no ajuda a sentir-se còmode amb la posició que es pren, hagués estat quina hagués estat ahir, i hagués hagut gent que s'hagués sentit més o menys còmode amb la decisió. En tot cas, nosaltres com a diputats, i Antonio Baños inclòs, perquè també ho és, el que entenc que hem de fer és complir el mandat, com hem estat fent fins ara, del que demana la majoria de la nostra candidatura, CUP Crida Constituent, i per tant, a data d'avui, se'ns demana que fem un últim esforç aquesta setmana per posar a sobre de la taula la idoneïtat de que hi hagi un moviment a Junts pel Sí que ens porti a configurar govern. Per tant, els diputats i diputades hem d'estar pel que se'ns demana, que és exactament això. Per tant, li demana a Antonio Baños que no dimiteixi. És que no li demano a nivell particular, és que entenc que no dimitirà, perquè entenc que no és el que correspon en aquest moment. És a dir, en aquest moment correspon posar totes les energies i tot l'èmfasi en donar compliment al que ahir va ser suportat de forma majoritària. Malgrat això, si algú entén que ja no se sent còmode en aquest projecte polític, malgrat ens dolgui, el que nosaltres haurem de llegir és que hem de ser capaços de recuperar tota la il·lusió i tota la capacitat per fer que la CUP
continuï sent un instrument d'intervenció política en el qual quanta més gent millor s'hi senti identificada, és obvi. Anna Gabriel deia, nosaltres ara hem d'intentar aquesta setmana el que queda, no? I deia, potser s'ha polaritzat, però vostè mateixa a l'inici d'aquesta entrevista deia, si hi hagués un canvi de candidat, doncs nosaltres encantats i tots els 10 vots endavant, etc. Això vol dir que el que pesava realment era el qui. És a dir, que la polarització la posen vostès, perquè la proposta és la que és i les polítiques compromeses per Junts pel Sí són les que són i les persones que conformaran un govern Junts pel Sí són les que haguessin proposat tant Oriol Junqueras com Artur Mas, no? Sí, però nosaltres en l'Assemblea de Manresa, perquè ahir el que fem és intentar trobar un desllorigador a una situació d'empat que genera l'Assemblea Nacional de Sabadell, la gent valorava una proposta en el seu conjunt. I nosaltres ho dèiem també a Sabadell, la proposta en el seu conjunt, que inclou el què, el com, el quan, però que inclou també el qui, no ha satisfet a la majoria de la militància i simpatitzants. No sabem què hagués passat si hi hagués hagut un pla de xoc gestat pel conjunt de Junts pel Sí, que hagués estat més valent dic en el sentit de que hagués emès senyals més inequívocs de que es caminava cap a una moratòria de privatitzacions, una moratòria més clara d'unes polítiques... La moratòria hi és. Potser no els agrada, però la moratòria existeix. La moratòria de privatitzacions no hi és, d'externalitzacions tampoc, en l'àmbit de la sanitat d'una forma molt clara. S'han fet unes propostes de redactat que diuen que s'estudiarà la idoneïtat de continuar amb determinats projectes que a la pràctica són externalitzacions de la sanitat, Consorci de Lleida, CIMS de Girona, Plans Funcionals de Tarragona... No s'ha aturat, això. I la nostra militància, la nostra gent, llegia aquesta proposta d'acord i la trobava insuficient en el seu conjunt, com a mínim la meitat. Per tant, què hagués passat si haguéssim posat sobre la taula un pla de xoc que hagués incorporat passos inequívocs cap a consolidar la plantada cap a les polítiques d'austeritat? Doncs no ho sabem, potser el qui hagués pres menys rellevància. Escolti'm, per aquelles persones que els van votar vostès pensant que accelerarien el procés, perquè n'hi ha moltes que van votar la CUP pensant aquests els empenyaran a Junts pel Sí perquè no s'adormin, val? Aquesta era una idea que tenia molta gent. Ara pensen, mira si la vam cagar, per entendre'ns, deixin parlar en plata, perquè és així, que hem votat amb uns que a sobre ens porten a unes altres eleccions i estan més pensant en el dret a decidir, en Comú Podem i aquesta part de l'esquerra, que no pas amb el procés d'independència. Què els hi diu? Que nosaltres no estem pensant en el dret a decidir. Nosaltres no ens hem mogut ni un mil·límetre del nostre plantejament independentista. Ho som des de que existim, ho continuem sent, i també volem contestar, com a mínim, combatre, m'atreviria a dir, aquesta idea de que hi ha una mena de tensió entre l'independentisme i l'anticapitalisme i que hem abandonat els postulats independentistes. En absolut. És indissociable, sempre ho hem dit, i afegim, a més, l'element feminista, la qüestió de gènere. En aquests dies es posa en evidència que tenim molta feina a fer en aquest àmbit, perquè hi ha un masclisme en l'ambient que és absolutament preocupant, i per tant, nosaltres hem dit que seríem, diem que som i seguirem sent accelerador del procés. I el focus es posa sobre nosaltres, però entenem que el focus s'ha de posar en el conjunt de forces polítiques que van defensar a les eleccions plebiscitàries el 27. Nosaltres, si en aquesta setmana intentarem accelerar el que puguem el procés, i si anem a noves eleccions, la voluntat serà exactament la mateixa. Justament perquè volíem accelerar el procés, justament perquè volíem arribar a les eleccions constituents amb totes les garanties del món d'eixamplar aquesta base social, que hem fet el que hem fet. Amb errors, insisteixo, no ens n'hem sortit prou, no hem sigut capaces de moure fitxa Junts pel Sí, tampoc hem sigut capaces de fer que Catalunya Sí que es pot s'incorporés en aquestes taules de converses i com a mínim amb el que tingués a veure amb procés constituent, pla de xoc, doncs se sentís interpel·lat i es posés a treballar. No ho hem aconseguit, potser ha pesat més l'expectativa al voltant dels comicis electorals del 20 de desembre i no hi havia voluntat de moure fitxa pel que pogués passar. No sabem què ha passat a casa dels altres. Sabem el que ha passat a casa nostra i nosaltres no hem parat de treballar en aquesta direcció. Expliqui'm una cosa. Què passarà el dia de les eleccions, si és que n'hi ha, i ara no em digui que no hi pensa, perquè no m'ho crec. Què passarà el dia de les eleccions quan vostè vegi que els vots de la CUP han baixat i que els vots d'en Comú Podem han pujat i que, efectivament, el país està fent un gir cap a l'esquerra, com vostès diuen,
però la part de la manta independentista s'ha reduït. Vostès plegaran? Però això serà així, ho sabem. No, jo li pregunto. Home, però és que aquest és un dels escenaris possibles. Nosaltres no treballarem per aquest escenari. Nosaltres treballarem... Qui farà campanya per la CUP després d'això, quan tenen la CUP dividida per la meitat? Home, però molta gent. És a dir, dividida per la meitat, jo crec que tampoc s'ha de magnificar. És a dir, hi ha moltes persones que s'han expressat en un sentit favorable a l'acord perquè entenien que s'havia de començar la legislatura per poder implementar la declaració que vam subscriure el 9 de novembre. No és gent que ha abandonat el plantejament ideològic i polític de la CUP, no és gent que renega dels nostres postulats, al contrari, és gent que seguirà treballant per desplegar el nostre projecte polític. La CUP dividida a nivell de debat, a nivell de plantejaments, perquè a més hem fet un exercici també molt raravis en política, que és que ens hem exposat i hem obert els nostres debats i els hem quasi televisat a la ciutadania. Això no és habitual en el resta de formacions polítiques, per tant també es magnifica aquesta divisió, i el que voldria dir és un debat existent, ha estat una polarització retransmesa als mitjans, però a la pràctica hi ha un projecte polític que segueix viu, que si anem a eleccions farà campanya, que defensarà el que hem estat defensant fins ara i que per tant treballarà no només per treure bons resultats a nivell de CUP, sinó tant de bo per superar el percentatge que vam aconseguir el 27 de setembre. Aquest seria l'objectiu. Anna Gabriel diu, l'hem televisat, no ben bé, és a dir, heu tingut les assemblees lògicament amb el discurs i el debat intern que havíeu de tenir, no, vull dir, això és indiscutible, però heu arribat a fer una roda de premsa sense preguntes i ahir tothom s'esperava que compareixessin tots els membres que heu estat en el Consell Polític de la CUP i no hi éreu tots. Sí, és a dir... No podem analitzar tot el procés de debat que ha tingut la CUP a partir de les dues rodes de premsa que es fan després de celebrar Gabriela Serra va ser molt divertida dient, tocava canviar la coreografia. Ho va dir així perquè li van preguntar com és que Anna Gabriel i Antonio Baños no són aquí. Tenim coreografies... Tocava canviar la coreografia. Tenim coreografies molt diferents, ho sabeu, i hem parlat persones diferents en moments diferents. En tot cas, una cosa és la roda de premsa posterior a l'Assemblea de Sabadell o al Consell Polític i GAP d'ahir, i l'altra cosa és que els debats han estat públics, que hem publicitat els documents que sotmetíem a debat, que les votacions han estat conegudes absolutament per tothom, fins i tot se sabia què votaven els diferents representants de les diferents territorials. Un exercici no només de democràcia interna, sinó de transparència, que no és equiparable al que ha fet cap altra formació. Tampoc els estem dient que ho facin, que cada formació operi internament com cregui, però si ara ens demanéssim què pensen les bases, què pensen les diferents territorials o els nuclis comarcals locals d'Esquerra Republicana, de Convergència Democràtica, doncs no sé si tenim la mateixa informació del que pensen. Potser també estan dividits, o no, o són absolutament homogenis i tanquen files al voltant del que diuen els seus representants. En tot cas, no ho sabem. El que diu la CUP sí que ho sabem, perquè nosaltres hem volgut fer aquest exercici de fer-ho públic. Que d'aquí se'n vulgui derivar l'èmfasi en la divisió, doncs ens sembla que no és el que toca. És a dir, és just reflectir quines han estat les votacions, no les hem amagat, no hem amagat els posicionaments polítics que es posaven a debat, però també volem d'alguna manera alertar de que la CUP entenem que segueix sent un instrument polític bàsic. Creiem que hi ha molta voluntat de liquidar aquest projecte polític per part de l'espanyolisme segur, miri. Però que no ho aconseguiran. Senti què diuen els partits que estan a favor de la Unió d'Espanya i després els hi envia algun missatge. S'obre una nova etapa i que hi ha moltes persones assegudes d'aquest espejismo que han fet veure aquests polítics de que podien fer una cosa que no podien perquè no estaven d'acord entre si. Jo crec que això es castigarà a les urnes. Són molts els catalans i catalanes que avui respiren alleugerits de no tenir un govern condicionat per ideologies radicals i ideologies anti-absolutament tot. Carlos Carrizosa, de Ciutadans, i Santi Rodríguez, del Partit Popular. Sí, és que el termòmetre de la nostra pulsió independentista, el termòmetre del que som, no ens el dona ni el Partit Popular ni Ciutadans. És a dir, nosaltres els combatem, els combatrem a nivell local, a nivell
nacional i, per tant, doncs, totes aquelles manifestacions que pugui fer ara l'unionisme, l'espanyolisme, el parafeixisme, en relació a aquesta alegria que semblen manifestar, no?, davant del moment actual, a nosaltres, evidentment, no fa més que reafirmar-nos que nosaltres seguíem el nostre camí. És també molt injust que es digui la CUP està fent el que l'espanyolisme celebra, la CUP a l'espanyolisme al combat. Però si en unes noves eleccions els 72 diputats i diputades independentistes passen a 67 o a 66, sí que la CUP haurà contribuït a fer-los la farina plana? Si això passés, hauríem de veure per què ha passat, i potser haurà passat perquè no haurem sabut llegir prou, tots, de forma conjunta, que s'havia de posar més èmfasi en el pla social, per exemple, o potser doncs, no emetrem de forma clara que el procés és una cosa que s'ha de defensar, que ha de dotar-se de paciència, que no li fem cap favor doncs, amb aquestes afirmacions categòriques del procés s'ha acabat, estem submergits en un caos, sinó que tots hem de contribuir a no amagar la complexitat del projecte polític que anàvem a engegar i que, per tant, doncs, de qualsevol escenari que pugui fer pensar que defallim, al contrari, encarar-lo amb més fortalesa i encarar-lo amb més determinació i amb més convenciment. Si arribéssim a una situació en la que hi hagués uns resultats inferiors als del 27 de setembre, potser seria que col·lectivament no hi hem posat prou èmfasi i determinació. Nosaltres hi posarem l'èmfasi i la determinació necessàries perquè els resultats no siguin pitjors que el dia 27. Això és claríssim. I si en Comú Podem, després de l'estratègia del 20 de desembre, en aquestes eleccions avança, i avança suficient com perquè el seu rol sigui estratègic en la política catalana, canviarà la perspectiva de la CUP respecte a l'aliança amb Junts pel Sí o amb les llistes independentistes, o la prioritat de la CUP sempre seran els partits independentistes? És que nosaltres ara la prioritat la situàvem en la formació independentista. Junts pel Sí som amb els que ens vam asseure per treballar la declaració que vam aprovar el 9 de novembre, i enteníem que respecte a altres formacions com Catalunya Sí que es pot ens hi havíem d'adreçar per fer que el procés constituent, que el pla de xoc fossin doncs, el més valents possibles. Ells no van voler seure's en aquestes taules, creiem que perquè estaven esperant els comicis del 20 de desembre i no volien fer cap tipus de moviment. Però després hi han parlat? La CUP ha parlat? És que nosaltres sempre hem intentat parlar amb tothom. I què els hi han dit? Ens deien això, que just la setmana passada, quan ens reuníem amb Catalunya Sí que es pot, ens deien que en el cas de que Junts pel Sí posés sobre la taula un candidat que no fos de Convergència Democràtica, ells doncs, havien estat debatent i es posicionaven doncs, favorables a la investidura, fins i tot a plantejar elements d'estabilitat parlamentària i que, per tant, dotar de més estabilitat la legislatura que s'obriria. Això, que no ens ho han dit només a nosaltres, també li han fet arribar a Junts pel Sí, ens sembla que no és un tema menor, ens sembla que no és gens menyspreable imaginar-nos com seria, que encara hi som a temps, obrir una legislatura no només amb els 72 diputats independentistes, sinó afegint-hi els 11 diputats de Catalunya Sí que es pot, com a mínim amb algunes qüestions vinculades doncs, a determinades polítiques que també formen part de l'estabilitat parlamentària. No és gens menor, es focalitza molt en el que està fent la CUP, però insistim, nosaltres creiem que s'ha de focalitzar també doncs, amb aquella part de l'arc parlamentari que no seria reàcia al full de ruta si hi hagués un altre lideratge al capdavant. Per tant, nosaltres hem estat treballant en aquest sentit i si venen noves eleccions en funció dels resultats que hi hagi, també treballarem en aquesta direcció. Amb els partits independentistes nosaltres treballarem per implementar, per accelerar el camí cap a la independència. Però Catalunya Sí que es pot no és una formació independentista. Ho sabem, ells estan en el marc del dret a decidir, però no hi estem nosaltres. Per això quan algú diu la CUP torna al marc del dret a decidir, no hi hem estat mai i ara tampoc. Nosaltres continuem en el plànol de la independència. Però en canvi sí que entenem que Catalunya Sí que es pot donaria suport a un govern amb estabilitat, però Catalunya Sí que es pot no donaria suport, per exemple, a la desobediència respecte al Tribunal Constitucional, cosa que van fer explícita en el moment d'aprovar-se la declaració del Parlament de Catalunya, com vostè sap. Sí, però amb aquelles polítiques socials que necessitessin ser implementades desobeint determinats mandats del Tribunal Constitucional, potser sí. Però no amb la desconnexió respecte al marc jurídic espanyol. No, però nosaltres en aquesta legislatura havíem d'iniciar un procés constituent no subordinat al que digués l'estat espanyol i això ho compartia Catalunya Sí que es pot. Per tant, si nosaltres ara obríssim legislatura i obríssim la fase del preprocés constituent, que és el que contempla el full de ruta, Catalunya Sí que es pot
probablement hi seria. Però Catalunya sí que es pot en cap moment ha dit que volen començar-se a desconnectar d'Espanya. No. Ells el que diuen és que estan per la celebració d'un referèndum pactat amb l'estat espanyol. Sí. Nosaltres diem que no veiem possibilitats de que se celebri un referèndum pactat amb l'estat espanyol fins on coneixem l'estat espanyol, i malgrat les últimes eleccions al Congrés han aportat, diguéssim, algun canvi en el panorama polític, no és un canvi substancial ni determinant com per pensar que l'estat està preparat per oferir un referèndum. I per tant nosaltres els diem: quan confirmeu de forma definitiva que no hi ha referèndum pactat, perquè tot augura que no n'hi haurà, suposo que vindreu cap a les files que reivindiquem la unilateralitat. Per tant, estem esperant a que es produeixi aquesta pantalla. Perquè nosaltres hem fet aquesta pregunta, aquí on està vostè, i la resposta no és sí. Però la resposta quina és? Tampoc és no. La resposta és: s'ha de lluitar per aconseguir un acord. Vostè ha parlat amb el senyor Coscubiela, segur? Amb el senyor Lluís Rabell, segur? Sí, hem parlat amb tots ells. Per tant, hem parlat amb tots ells. Catalunya sí que es pot no estar per la independència de Catalunya. No, és que jo no he dit que estiguin per la independència. Jo ja he dit que són una formació política que se sent més còmoda i que demana tornar al consens pel dret a decidir. Que nosaltres ja els hi hem dit que el dret a decidir per nosaltres doncs ja es va expressar en el seu moment d'una forma molt majoritària en aquest país, i que ara el que és molt majoritari és el clam per la independència, que l'hem de fer encara més majoritari. I per tant, en unes properes eleccions, que és el que em demanaves, davant d'uns eventuals bons resultats d'una formació que tornés a posar en l'agenda política el dret a decidir, nosaltres el que els hi diríem és: un cop constatat que amb l'estat espanyol no hi ha possibilitat d'un referèndum pactat, enteneu que hem d'anar a la via de la unilateralitat, perquè si no és avalar, és d'alguna manera no plantar cara a un estat demofòbic que no ens dona aquest dret que nosaltres entenem que tenim com a poble, i posaríem totes les energies també... I la resposta que li donen quina és, senyora Gabriel? La resposta que ens donen és que ells no estan, i suposo que si heu parlat amb ells us ho han dit en els mateixos termes, que ells no eren favorables a aquesta unilateralitat engegada amb la declaració del dia 9, perquè entenien que tampoc hi havia el percentatge d'aval suficient per fer-ho, però que es podrien sentir còmodes desplegant aquells aspectes del procés constituent i del pla de xoc, que també entenen que el que s'ha posat sobre la taula és insuficient, per seguir avançant. Per tant, nosaltres ens agafem això, és a dir, nosaltres ens agafem el que podem de cada formació que ens permet sentar les bases per encarar aquests 18 mesos que haurien de venir cap a eixamplar aquesta base i cap a trencar de forma definitiva amb l'estat espanyol. Excepció feta Convergència Democràtica. Vull dir, vostès tenen molt clar que Convergència Democràtica no ha de formar part d'aquests 18 mesos. No ho hem dit mai, això. El seu candidat és Artur Mas, senyora Gabriel. No ho hem dit mai. Convergència Democràtica forma part de la coalició Junts pel Sí, i nosaltres mai hem expressat que tenim la voluntat de dinamitar la coalició Junts pel Sí. És dir, al contrari, és una coalició que es va fer no només entre aquestes formacions, n'hi havia d'altres, hi havia el suport de les entitats sobiranistes, de molts independents i de molts ciutadans que es feien candidats de Junts pel Sí, i la voluntat justament és que aquest fos el gran paraigües que portés d'alguna manera a guanyar les eleccions del 27. Jo l'únic que estic fent és interpretar-la. Nosaltres mai hem dit que Convergència hagi de deixar de formar part d'aquest camí. L'únic que hem dit és que el lideratge d'aquest govern, la presidència de la Generalitat, que és un dels càrrecs institucionals que existeixen, n'hi ha molts d'altres, és oportú que no recaigui en aquesta persona, que era molt més convenient que recaigués en una altra persona, i que, a més aquesta persona, i també ho hem dit públicament des de fa mesos, no diem que no tingui cap mena de paper. De fet, nosaltres hem ofert diferents opcions i parlàvem d'un comissionat internacional, fins i tot, del procés, perquè... Però si el candidat fos de Convergència Democràtica, sí que ho acceptarien? Nosaltres també hem dit que això... Aquest és un punt clar, no baixi els ulls, no, digui'm. No baixi els ulls. Nosaltres també hem dit en diferents ocasions que nosaltres habilitaríem els mecanismes interns que tenim per qualsevol moviment que hi hagi en clau d'investidura, que si era una persona de Convergència Democràtica, doncs s'havia posat el nom de Neus Munté sobre la taula, per exemple, una persona que té una rellevància important en el govern en funcions, una persona que, a més, doncs, ve d'una trajectòria que té més visos socials o de lluita pel camp social, i que ens semblava que des d'aquesta perspectiva de posar al capdavant d'aquest lideratge institucional una persona que no fos identificada tan clarament amb les polítiques liberals de retallades i de privatitzacions podria ser oportú, i això segueix sent així. És obvi que, per exemple, Catalunya sí que es pot ens diu cap persona de Convergència. A nosaltres les nostres bases
no són tan taxatives. I diuen, si hi ha un candidat d'Esquerra Republicana, 10 vots a favor, si hi ha un candidat vinculat als independents, també. De fet, creiem que seria l'idoni, justament per l'esperit que també acompanyava la candidatura de Junts pel Sí, i si es posa sobre la taula un candidat de Convergència, analitzem-ho, analitzem què identificarà, quins valors identificarà aquest candidat, i és el que ens comprometríem a fer. Parla constantment de Catalunya sí que es pot i no acabo de veure si en aquest moment l'estratègia de la CUP va compassada amb la de Catalunya sí que es pot. La sensació que tinc és que vostès volen que Catalunya sí que es pot ho sigui, perquè si no, més val anar a eleccions? Nosaltres no mirem especialment a Catalunya sí que es pot per sobre de Junts pel Sí, i ho dèiem també el dia 28 de setembre, al mateix temps que trucàvem a Junts pel Sí, trucàvem a Catalunya sí que es pot. A diferència, Junts pel Sí, que ens hi vam començar a reunir des del mateix moment i de forma ininterrompuda, i d'aquí que hi hagi hagut aquesta proposta d'acord i la declaració i evidentment moltes hores de reunions, Catalunya sí que es pot no va voler reunir-se amb nosaltres. Això va ser així, no vam tenir la capacitat de persuadir-los... Fins després del 20D. Fins després del 20D. Nosaltres ara seguim pensant que qui d'alguna manera té més possibilitat de fer un gest que desllorigui la investidura és Junts pel Sí, que és qui posaria un nou candidat a sobre de la taula, és evident, però també diem que comptem amb el posicionament favorable a aquesta investidura alternativa a Artur Mas, que emetria Catalunya sí que es pot, i no només investidura, perquè s'ha parlat molt de la investidura i no s'ha posat el focus en la legislatura, que evidentment havia de ser una legislatura que s'aguantés amb un mínim de solidesa, que hi hagués un mínim d'estabilitat. En aquesta proposta hi ha el calendari de la legislatura, sí que hi és. Els terminis amb els que s'aprovarien les coses, i en quin termini, això en 6 mesos, això en 8, això en 10. És a dir, que ha tingut interès en saber què passaria en aquests 18 mesos. Calendari sí, però per exemple, molta de la nostra militància que deia què farem quan hi hagi pressupostos? És a dir, nosaltres amb uns pressupostos que no continguin els mínims que entenem que haurien de contenir per fer front a la situació d'emergència social, se'ns faria molt difícil aprovar-los. Això era una inquietud, perquè nosaltres pensàvem, si no aprovem els pressupostos i funcionem amb pressupostos prorrogats, pot ser que es reediti de nou aquesta lectura de que la CUP posa pals a les rodes al procés. La nostra gent, que és gent que en part ha estat aturant el Parlament quan hi ha hagut les mobilitzacions contra els pressupostos antisocials, estava molt inquieta pensant que es podia portar a la CUP a una aprovació dels pressupostos sota aquesta amenaça o xantatge de que si no ho fèiem es posava pals a les rodes al procés, i per tant era una pantalla que a nosaltres ens inquietava. Per tant, l'estabilitat parlamentària en moments importants com l'aprovació dels pressupostos també era una qüestió que s'havia de posar sobre la taula, i evidentment Catalunya sí que es pot també la posa sobre la taula, aquesta qüestió, i nosaltres entenem que l'exercici que ara hauríem de fer, a banda de resoldre la qüestió immediata de la investidura, és també parlar de quins pressupostos necessita aquest país perquè puguin ser aprovats per una majoria àmplia de la cambra. Anna Gabriel, una vegada més li vull agrair que quan l'hem trucat i li hem demanat que vingui. És veritat que en la CUP veniu diferents persones a representar, però Anna Gabriel ha vingut al Matí de Catalunya Ràdio en diverses ocasions, que aquests no són dies fàcils, que la pressió és molt forta. Abans deia que hi ha hagut assetjament. Se l'ha sentit amb carn pròpia, justament per ser una dona, Anna Gabriel? Per ser una dona, segur. És a dir, quan et diuen puta traïdora, és evident que no estan fent referència al teu posicionament ideològic o als teus plantejaments polítics. És evident que s'està jugant amb la humiliació que parteixen a centenars de milers de dones en aquest planeta que es veuen abocades a exercir la prostitució, i a més barrejar-hi el concepte de traïció. És d'alguna manera un espectacle dantesc, no només masclista, sinó absolutament reprovable, i per tant això t'ho sents en pròpia pell, però no només, és dir, et poses a la pell de totes i cadascuna de les dones que en algun moment se'ls ha pogut menystenir dient-los putes traïdores o el que sigui. Et poses a la pell també de tots aquells homes que se senten insultats d'igual manera quan es diu això, i en última instància, i si sobrepasses aquesta fase d'indignació profunda respecte al masclisme imperant, també entens que quan s'arriba a l'insult sobre una persona, diputada o no de la CUP, passen dues coses, que és que no hi ha arguments polítics
i de l'altra que no has entès que la CUP és un projecte polític col·lectiu que no fa el que diuen els seus diputats, sinó que els diputats fan el que ens demanen les nostres bases. Anna Gabriel, afortunadament, la gent que és responsable política no ho ha fet i, per tant, esperem que el diàleg es mantingui amb cordialitat amb totes les forces polítiques i també amb els mitjans de comunicació, que estem aquí per ajudar-vos a fer-ho arribar a la gent. Moltes gràcies, Anna Gabriel. A vosaltres.